N'hi ha 3 motius fonamentals per als que hem decidit que aquest sigui el tema central de la trobada del 2014. El primer motiu és una qüestió de temps, que ja ve sent hora de que ens ocupem d'aquest tema. Fa 9 anys de l'aprovació del matrimoni igualitari, i a banda de petits canvis legislatius en lleis adients, no ha hagut cap altre canvi. I aleshores nosaltres sí que veiem que cal posar-se en marxa i posar-se en marxa en accions reals envers un canvi de la visió social que encara no s'ha treballat el suficient. I això ho sabem, i aquí ve el segon motiu, ho sabem perquè tenim fills a les escoles, tenim fills als instituts, tenim nens petits, tenim adolescents, i estem veient que n'hi ha una mancança important de materials, n'hi ha una mancança també important de formació al professorat, i volem que s'escolti la nostra veu en aquest sentit. Al llarg d'aquests anys podem dir que he tingut una mica de tot. En un principi n'hi ha escoles que intenten tenir un tractament adequat, que es preocupen, que s'interessen, que sí que donen un tracte igualitari, que han intentat canviar la documentació, adaptar-la, en fi, han dut a terme diferents accions en aquest sentit. Però també ens trobem, per una altra banda, escoles que pel que sigui no s'adapten i tampoc veuen la necessitat i d'alguna manera els hem de cridar l'atenció en aquest sentit i que es posin en marxa per a fer alguna cosa al respecte d'incloure la diversitat familiar i afectiva a les aules i a tot arreu en la comunitat educativa. En aquesta trobada el primer que proposem a les famílies és sempre el mateix, proposem visibilitat, volem que es visibilitzen. Això és el pas previ per a poder aconseguir alguna cosa. Primer, existir. I en segon lloc demanem que les famílies s'impliquin a les escoles, parlant amb els professors, parlant amb les juntes directives, anant a fer presència i, a més, tenir una veu. Per suposat, demanem més implicació per part de les institucions. Necessitem que les institucions ens facin costat, que escoltin la nostra veu i que ens ajudin a que això canvie. Bàsicament és això el que volem aconseguir amb aquesta trobada i per això tenim aquest cartell en el programa tan fantàstic que estic ben segura que tothom el podrà disfrutar, que tothom li sabrà traure un bon profit i empoderarem a les famílies i de ben segur que d'allí sortiran i aniran a les escoles i diran: «Ei, nosaltres estem aquí, tenim veu».